Obrim l'espai Salut Integrativa. Alejandro Sanz, molt bon dia. Molt bon dia, Mari Carmen, com estàs? Benvingut. Bé, esperant a conèixer més coses sobre l'endometriosi. Sí, anem a parlar de l'endometriosi, que com sabem és una malaltia que afecta a la dona, i anem a fer un homenatge a aquestes sofridores silencioses, ja que ha sigut prou malentesa i ha costat sempre molt d'entendre, de trobar el motiu del dolor que pateixen i sobretot donar el que es coneixen com a solucions satisfactòries. Jo no sabia, perdona que te talli, Alejandro, no sabia que quasi el 25 i 50% de dones pateixen endometriosi. Sí, entre el 25 i el 50. Les dades que manegem anem a ser un poc més cautelosos, però habitualment sí que diem que el 10% de les dones en edat reproductiva podrien estar sofrint endometriosi. Sí que sabem que cada vegada és més freqüent i que, com et deia, es tarda moltíssim en donar un diagnòstic firme. De fet, hi ha una mitjana de 8-10 anys, imagina't, de sofriment, en el qual la dona es queixa de molt de dolor, i en la que se reben moltes vegades contestacions com que és normal o un estigma de que eres una dona fluixa i que en la menstruació aprofites per a incapacitar-te com a que no és tant el sofriment. I vaig intentar explicar-vos de que sí que és un dolor molt fort, ocasionat per moltes estructures i que, ja t'he dit, que és important tractar bé. Aleshores, anem a definir l'endometriosi. Sí. Vale? És una malaltia sistèmica. Què vol dir sistèmica? Que no és sols aparato reproductor. Sistèmica vol dir que acaba afectant a tot l'organisme. Sí. Entonces, és una malaltia on l'endometri funcionalment actiu, o sigui, que està viu, que hauria estar dins de la cavitat uterina, acaba en llocs on no toca. O sigui, és una capa que hauria estar en la cavitat de l'úter. Les cèl·lules, no?, de l'endometri. Correcte. I acaba en focus fora d'esta zona, però que s'ha vist que pot afectar en zones molt properes, generant molta sensació en la cavitat pèlvica, sí, però que s'està veient cada vegada més com pot arribar a afectar l'intestí, inclús el cervell o la pleura del pulmó. Així que imagineu-se. Sí, sí, sí. Com des de baix acaba afectant tot l'organisme i generant mogolló de dolor. Val? Aleshores, això és un sobrecreixement. Este sobrecreixement, tot això hauria estar regulat per les dues grans hormones femenines, que ja hem parlat d'elles moltes vegades, com són els estrògens, sí, i la progesterona. En aquest cas, és una malaltia estrogen dependent. Vol dir que quan més estrògens inflamatoris tinga a l'organisme, més afectació vaig a tindre. Per tant, tot això que hem parlat sempre de la importància de disminuir els estrògens i mantenir-los estables va ser també una de les cures de la endometriosi, ja que l'endometriosi no és una malaltia de la mala sort, encara que sí que té un fort factor genètic, o sigui, un factor transgeneracional, ja té alguna que veure la salut possible de la mare, la iaia, però també un component epigenètic i ambiental. Vol dir, l'estil de vida i tot el que es fa és lo modificable. Clar, la genètica no te la vaig a canviar, però és molt possible que canviant moltes coses de l'estil de vida i alguns suplements puguem fer el control d'estos estrògens, perquè estos estrògens són proliferació. Proliferació vol dir que l'estrogen activa esta capa endometrial i sobrecreix, sabent que aquests estrògens afecten aquests focus. Aquests mateixos focus que estan fora segreguen els seus propis estrògens. Què vol dir? Que ells mateixos s'alimenten i creixen ells mateixos. S'envien pròpiament la hormona que els fa créixer. Entonces, si no disminuïm els estrògens d'esta dona, aquests focus seguiran creixent i seguiran conquerint negativament altres parts de l'organisme. I el problema és que generen adherències, afecten el sistema nerviós, provoquen una inflamació crònica en la zona en la que està i, per tant, realment és que és molt incapacitant i les dones que ho sofreixen saben que és així, que se queden curtes quan ho descriuen. Jo que escolto tants testimonis, no, de les meus pacients, la veritat és que en molts casos fa fredat i moltes vegades
el primer que penses és en una cirurgia per a que s'alivie, no? El mateix metge diu n'hi haurà que operar-te perquè estàs sofrint massa. Aleshores, Quins ja sabem... són els símptomes, sí. Alejandro? El símptoma principal de l'endometriosi és un dolor molt fort, ¿vale? I que depenent de on estan estos focos, per exemple, si està a la vejiga, sí. tindran dolor al pixar. Si està al recte, poden tindre problemes al fer caca o si afecta, per exemple, les uretres al renyó, doncs, còlics nefrítics, o a la regla, unes regles que se descriuen com a molt doloroses. És la dona que està 1, 2, 3 dies en el llit prenent de tot per el dolor que té. Val? Inclús afecta, nosaltres saps que com a fisios, osteòpates i posturòlegs venen moltes dones amb dolors d'esquena, cadera, ciàtica, que creuen que són posturals, d'estrès, i el que passa són els mateixos focus endometrials irritant el sistema nerviós i provocar molt de dolor en la zona lumbar, sacroilíaca, cadera, el nervi ciàtic. Imagineu-se la importància de fer un tractament integrador. No sempre el dolor d'esquena és una ciàtica o una contractura. De fet, jo no diria ni que arriben al 50% dels dolors d'esta zona són per la típic desgast i hèrnia que ens solen dir els traumatòlegs. Jo li dic paraula de fisio. Nosaltres som els que ens encarreguem de solucionar el dolor de veres i aleshores som els que vegem com moltes vegades no es tratar l'esquena, sinó començar a entendre d'on ve el dolor. En aquest cas, si n'hi ha una endometriosi, hi haurà que ajudar aquesta dona a baixar aquesta hiperestrogènia, o sigui, aquest excés d'estrògens, a millorar la progesterona o la sensibilitat dels receptors de la progesterona, ja que la progesterona és com la hormona antagònica de l'estrogen. Antagònic vol dir contrari. Sí. Aleshores, si tinc molt d'estrògeno, m'interessa tindre molta progesterona. Recordem que l'estrogen és la primera part de la regla. La dona menstrua i en la primera etapa de la regla és influenciada pels estrògens, fins que ovula a meitat cicle, veritat? Sí. I en la segona part és una influència de la progesterona. Què ocorreix? Que estem veient que aquesta segona part, depenent de progesterona, cada vegada la tenim més alterada en les nostres dones. I, per tant, es sofreix el que es coneix com una dominància estrogènica al cicle. I aquesta progesterona controla aquest sobrecreixement. Imagina't si és important que si estic tinguent una proliferació descontrolada per dins del meu organisme i n'hi ha una hormona que és la que ho equilibra i no n'hi tinc, doncs també ens fa pensar que no és només reduir els estrògens, sinó també millorar aquesta progesterona, veritat? Que és en quantitat, però també la sensibilitat del receptor. Sé que és difícil un poc entendre-ho perquè estem parlant d'endocrinologia, però és que és necessari explicar aquestes dues hormones i com anem a fer la teràpia. La diana terapèutica va estar així, no? En els estrògens i en la progesterona. Més coses. Com te deia, què ocorreix? Que la causa és... I això per què? Per què n'hi ha dones que això els passa? A veure, la majoria de dones tenen el que es coneix com a una part de menstruació retrògrada. Vale? Sabem que se menstrua cap a fora, però sabem que hi ha una part que es quedaria per dins. Sí. I aquesta part que va cap a dins, que pot viatjar fins a l'abdomen, amb un sistema immunològic que funciona bé, hauria absorbir-se. Clar, el sistema immune, sempre te dic, són obrers, són bombers, però també són els que netegen. Aleshores, si els netejadors, en vez d'estar netejant, estan en guerra, tots aquests focus de sobrecreixement endometrial no és controlat pel nostre sistema immunològic. Aleshores, no ho neteja i aquest teixit comença a inflamar, fixar-se, comença a pegar-se, generar adherències, afectar el sistema nerviós. Clar, ja estem veient com és una malaltia hormonal, però també inflamatòria. Hormonal vol dir endocrina i inflamatòria vol dir immunològica. Ja tinguem així el psiconeuroendocrino-immunològic, ja que la psicologia de la dona també va ser un factor molt important, ja que darrere de l'endometriosi solen haver dones molt patidores, amb traumes, molts problemes d'infantesa o inclús problemes arrastrats de sofriment de la mare, com t'he dit antes, de la iaia. Entonces, el tractament també serà molt important, este treball d'empoderament, però sobretot
de deep learning, que vol dir d'aprenentatge profund. Quan una dona entén com és el seu cicle, per què li passa això, per què li passa allò, què vol dir endometriosi, perquè normalment venen del ginecòleg amb una informació molt baixa i moltes vegades desactualitzada. Entonces la persona creu que el que li està passant és algo misteriós i que sols que se pot prendre una pastilla i aguantar, inclús acabar en una cirurgia pues, prou, en molts casos, molt dramàtica. O més d'una, Més d'una cirurgia. Sí, evidentment, clar. Més d'una, per què? Perquè si jo t'opere uns focus, però jo no estic parant aquest sobrecreixement, clar, evidentment... Tornen a créixer. Segueixen creixent, per això la importància del que vos estic dient. I és que la sintomatologia va més allà d'este dolor tan intens i una limitació psicològica terrible. És que també provoca, sabem que entre el 20 i el 50% de dones amb endometriosis pateixen infertilitat. Sí. Ja tinguem un altre dels motius que solem trobar darrere d'algunes parelles que no poden tindre fills i la dona m'ha ja pensat que aquests dolors que té en el baix ventre o en l'esquena tenen que veure amb aquesta endometriosi i amb el factor d'infertilitat que té. Per què provoca infertilitat? Perquè aquest ambient proinflamatori, aquesta inflamació que és com un incendi continu en el teixit, provoca que sigui impossible l'anidació, o sigui, de l'òvul amb l'esperma. No se poden enganxar. Poden obstruir-se les trompes per adherències. La reserva ovàrica de la dona pot veure's molt influenciada per els endometriomes, que són aquests quistes que el gine busca en ecògraf, que tens un endometrioma en l'ovari. Clar, este bulto, anem a dir, pot influenciar tot el que hi ha dins de l'ovari, evidentment, que allà és on teniu els òvuls preparats, aleshores afectaria aquesta reserva ovàrica i també la qualitat dels òvuls, evidentment, no? Afecta el que hi ha dins d'una manera molt grave. Aleshores, els símptomes principals són molt de dolor, un dolor molt incapacitant i, en molts casos, una infertilitat. També tinc que recordar-vos la probabilitat del sofriment del hipotiroidisme autoimmune. Ja veieu com se relacionen molts signes, moltes malalties, i per això no cal donar una etiqueta, sinó entendre cada cas perfectament personalitzat, ja que cada dona és única i irrepetible i no pot ser que existeixi un protocol per a elles, ja que l'anamnesis és d'hores, la investigació que tenim que fer amb cadascuna, i se deuen fer moltíssimes proves per a poder entendre per què aquest problema amb els estrògens, a la progesterona, aquest problema inflamatori, la presència o no de tòxics, com ja us he comentat. Recordeu quan te parlava dels disruptors endocrins, no fa massa? Sí. Clar, els disruptors endocrins al final què afecten? A l'estrogen. Sí. Què vol dir? Que en aquesta societat del segle XXI, en la qual hem creat un ambient molt tòxic que ens provoca hiperestrogenisme, no? Lo dels plàstics, la cosmètica, l'alimentació rica en làctics industrials, en carrotxo industrial, val? Tot el que vos deia de lo que ens podia provocar disrupció endocrina, sí, que tenim tot un programa parlant d'ello i per tant no me vaig a explayar ahir, però tot això hauríem reduir-ho. Aquesta exposició, aquesta cosmètica de la dona, aquests perfums, aquests tintes del cabell, el que es fiquem als llavis, els desodorants, tota la higiene íntima, els tampons. Tenim que anar amb molta cura, buscar setxells i certificats on veiem que van nets, per exemple, de bisfenol A, eftalatos i tots aquests noms estranys que ja vos vaig explicar, sí, que se diuen disruptors endocrins, i que és que a moltes dones, hi ha dones que és que se defenen bé. Jo sempre ho dic, si és que no és que siga bo o mal, és que hi ha dona supersensible a esto i hi ha dona que no ho és. Per tant, no li vaig a dir que és la mateixa precaució a una dona en la qual la seva família no hi ha aquests problemes, a una dona en la qual estan afectades pràcticament totes. Tenen dones obeses, diabètiques, amb hipotiroidisme, que fan quistes per ací, quistes per allà, i ja li han llevat un pit a ma mare, i ja té això, i ja té allò, i li deixen quistes a tot. Això està relacionat en el que vos estic contant. En una malaltia combinada en hormones, hiperestrogenisme i un sistema immunològic disfuncional. Un sistema immunològic
que no logra equilibrar-se i funcionar de la manera adequada. Per això s'associa l'endometriosi a malaltia autoimmune. Recordem que la malaltia autoimmune vos sonaran perquè són molt conegudes, doncs és l'artritis, el lupus, per exemple, són superconegudes, no? O l'hipotiroidisme de Hashimoto, que vos conté totes les vegades, que és que analítica que fem, actualitzar. No, m'han dit que no tinc problema de tiroides, fas l'analítica dels 8 valors tiroideus, perquè habitualment sols miren un, quan li fas els 8 apareix la malaltia. Hi ha que saber en quin calaix mirar, perquè si no mirem en el calaix adequat, direm que estàs bé, no te passa res, però la dona te diu que es mor de dolor, que està nerviosa, que està a acabar, perquè patir una setmana o 15 dies o 20 dies al mes un dolor incapacitant i tindre que prendre fàrmacs de tot tipus per a poder sobreviure-ho, me pareix que no pot ser un tractament adequat, simplement això. Podem dir que hi ha una esperança, no?, per a les dones que pateixen endometriosi. Moltíssima, perquè a nivell clínic portem molts anys treballant amb elles. També hem tingut la sort de tindre un gran referent mundial en la nostra clínica, la doctora Annalisa Di Rocco, ginecòloga cirurgiana i especialista en PNI, que va estar durant un any sencer amb nosaltres aprenent la nostra metodologia i nosaltres aprenent la d'ella. Sí. Clar, vam aprendre moltíssim i a sensibilitzar-nos molt amb aquest grup de dones perquè veiem que amb el tractament adequat veiem grans reversions, grans millores i és molt esperançador, sí. Així és. Molt bé. La doctora, quina has dit? És la doctora Annalisa Di Rocco. Annalisa Di Rocco. Di Rocco. Di Rocco. Italiana venezolana. Yeah. I és la fundadora de Endovencedoras. La podeu trobar a les xarxes socials, ja que fa molts vídeos, té grups de recolzament a la pacient i se poden veure molts testimonis com els que tenim a la clínica de grans resultats amb tractaments molt respectuosos en la dona, on la dona acaba sabent què té que fer, com té que menjar, quin esport necessita, quins són els seus suplements i sobretot acaba amb un empoderament. Una dona que ja sap què és, què necessita, què vol i deixa de sofrir, ja que el sofriment afecta greument a les nostres hormones. I quan dic sofriment és tant el tengo que, com està sempre preocupat pels demés, pel govern, per la política, per el que li passa a la meva veïna o estar patint per el tema econòmic, sofrir, acaba afectant greument a aquests estrògens i acaba afectant greument al sistema immunològic. Recordo que aquest sistema immunològic el necessitàvem per a netejar els focus, els focus estos que se n'anaven per allí fora. Si el meu sistema immunitari és immunocompetent, no va, ja que el desgaste a través de tant de cortisol, de tant d'estrès, de no dormir bé i de no fer de ventre, que m'intoxique, el fetge no funciona bé i el fetge el necessitem per a aquesta netejar dels estrògens, ja tinguem el quadre. Una dona que pateix i que s'ha alimentat de l'alimentació recomanada per aquesta piràmide del segle XXI, rica en làctics, rica en cereals i en la que les persones usen, per a mi, massa tot el que té que veure en la indústria, no? En els processats industrials, el sucre, les fórmules, encara que siguin 00, eco, tot això, que són parafernales industrials, el que necessitem són aliments reals. Frutes, verdures, hortalisses, tubèrculs, arrels, carn, peix i ous, setes i tot el que ens dona la natura de la manera natural, si pot ser de quilòmetre zero. I en cada època de l'any. I de temporada, claro. Si fem això, fem els ditxuns pertinents, donem un empoderament a la dona i seguim en el tractament, ¿vale? Que me falta un poc de contar-vos i així vaig completant. Sí, perdó. Vaig completant un poc. Bueno, què passa? Si sabem que els estrògens són el problema, el tractament mèdic habitualment ha sigut donar un anticonceptiu que elimine la funció de l'ovari. Sí. Com l'ovari fa estrògeno, pues que no els faci. Resulta que a dia d'avui sabem que els estrògens també es fabriquen en la pell i en la grassa. Què vol dir? Que una dona obesa o que està inflamada, o sigui, el fenotipo TOFI és flaca por fuera, gorda por dentro. Moltes dones que diuen que poden menjar el que sea, que sempre estan primes, el que no saben és que per dins estan obeses.
i que per tant tindran les mateixes malalties que una dona visualment obesa. Ja. Mira si és important fer les analítiques correctes, tindre un nutricionista adequat que sàpiga medir la composició corporal i per a tindre els índexs correctes abans de prendre decisions. I, per tant, tindrem que inhibir la famosa aromatasa. No oblideu aquesta enzima, que és la que converteix els andrògens, les hormones masculines que la dona fabrica en les glàndules adrenals, en estrògens. I aquesta aromatasa sabem com frenar-la. Per tant, anem a frenar-la, la producció d'estrògens, també a nivell de grassa i de pell. Entenguem? Sí. Vale. Com la frenem? Ara en seguideta anem a les teràpies. Val. Però ja sabem que l'aromatasa, que és superimportant. Volia dir-vos que aquest dolor tan exagerat que sofrix té explicació, no és i per què aquest dolor és més que un altre? Clar, perquè és un triple dolor. És un dolor inflamatori mediat per les prostaglandines de la sèrie 2, és un dolor nociceptiu, ja que hi ha una lesió a les terminacions nervioses de la zona, que com quan te cremes, que ha hagut una zona que està mal i fa mal, doncs això és un dolor nociceptiu, de dolor. I el neuropàtic. Este és el que més m'agrada, ja que és el més desconegut a nivell mèdic, és el més modern, y el que explica casi todo lo de idiopático. Todo es idiopático, ¿no? Eso es idiopático, no sabemos por qué. Eso es genético, no sabemos por qué. Sí, és neuropàtic. És que el cervell també sensibilitza. O sea, tu pots tenir un foco de dolor programat en el teu propi cervell. Ja no allí. Imagina't que tu ja a dalt ja tens, ja és d'allí se diu un output, el dolor és del cervell a l'estructura. Imagina't. Que fotut. I que té molt que veure amb moltes experiències passades de dolor. Claro, si jo començo a menstruar als 9 anys o als 10 anys i començo a tindre molt de dolor, què me va passar cada vegada que sé que ve la menstruació? Que ja estic anticipant, que ja me ve, que ja vaig a patir, ja ve altra volta a l'infern, i aquesta mateixa emoció i sensació afecta ja les vies neuropàtiques del dolor. I és que el dolor neuropàtic és molt desagradable. És un dolor que el sofrix, imagina't que a mi m'han descrit que és com si m'hagueren pegat un tir ahí baix, imagina't, com si duguera un gabinet clavat o com si estigueren enrotllant contínuament allí algo que imagina't quina qualitat de vida ens pot donar això. Sí. Així està la importància del psiconeuroimmunòleg, no? on a través de la PNI i la fisioteràpia els llevem la por, els expliquem que no tenen que estar quietes, que tenim que lluitar contra aquesta incapacitat amb la valentia, amb l'entendre i amb l'empoderament. De fet, només quan els expliques què els passa i per què, ja se veuen uns canvis bestials de primera a segona visita. Així que agafeu tota aquesta informació com un regal que se fa de manera gratuïta, perquè aquests estudis i el que vos estic contant no és fàcil de trobar, no és googlear i buscar. Esto necessita molta investigació científica i ajuntar a molts referents per a poder tindre un enfoc tan complet i tan actual, que ho dic sempre. Sí. A ulls dels desactualitzats, todo eso no està demostrado. A ulls dels que estem investigant, tot això és fascinant. Hi ha una diferència molt, molt clara i a cadascú li quadrarà una cosa, és com tot en el món. El qui és còmode, jo prefereix pensar que és mala sort. El qui és empoderat... Però, Alejandro, nosaltres tu mateix dones una informació, qui vol l'agarra i qui no, no? Correcte. Intenta explicar això, que tinguem que acceptar també que hi ha dos tipus molt diferenciats de persones. I és que hi ha persona que li ve bé pensar que no té res que veure ella i que, per tant, no va a curar-se. Evidentment. Ha triat sofrir. I que se té que respetar. Sí. No te vas a dir, però és que la meva amiga, o és que ma mare, o és que la meva germana... Si ella tria seguir sofrint, és la seva decisió. No perquè esto se sàpia, tothom està preparat per a sofrir este canvi en el nivell de consciència. Alejandro, me queden 5 minuts. Vas a dir-me algo... El tractament integratiu, que és important, són les teràpies COSMENT, que aniran enfocades a l'estrès, ja sigui el mindfulness, el yoga, la meditació, el pilates, el viure en amor, amb persones que
que ens plenen va ser molt important, i activitats creatives com ballar, pintar i tot això. Sí. Fer exercici, vamos, no cal ni que vos ho diga. N'hi ha que baixar els estrògens, com vos he dit antes, baixar els disruptors endocrins, lo del BPA, les talats i tot això, cuidar amb les dioxines, cuidar en lo de l'aromatasa, que vos ha dit, i la suplementació són les vitamines A, B, C, D i E, el ferro, el magnesi, el zinc i el seleni pel tema de la tiroides, el probiòtic per la microbiota, que és superimportant, la N-acetilcisteïna i el S-adenosilmetionina, que sempre vos parle d'ells, són les grans ferramentes hepàtiques per a la metilació i conjugació dels estrògens via hepàtica, en fase 2. El nostre fetge deu eliminar els estrògens a través de les sals biliars i deu enviar-ho a l'intestí, on se trobarà amb el estroboloma, concepte dels últims 5 anys. Depèn de les bactèries que tinga jo en l'intestí, l'estrògen se n'anirà per acá fora o me'l tornarà per acá dins. Mira si és important què tinc en l'intestí, ja que el meu fetge pot netejar molt bé les bactèries que tinc a l'intestí, estropear-ho tot i tornar-me tots els estrògens de nou. Així que anem a tindre que modificar la microbiota intestinal de les nostres pacients. Hi haurà que recomanar les crucíferes, com el bròcoli, 100 grams 2 vegades a la setmana, els lignanos, com les semilles de lino, que també vos he parlat d'això, sí. El trèvol roig, que són la isoflavona, el resveratrol, flavonoides com la crisina i la naringenina, que ven els cítrics, que disminueixen l'aromatasa, la superimportància dels àcids omega-3, que tenim també tot un programa parlant de l'omega-3, escolteu-lo, per favor, que afecta directament, positivament, a la contracció de la musculatura llisa, el que vos fa mal al menstruar. Sí. I si espasme, té que veure les prostaglandines de la sèrie 2. L'omega-3 és el remei. Vale? Recordem també la importància de la vitamina D, la curcumina amb la piperina, que és la pimienta. S'estan veient estudis amb serrapeptidasa. La serrapeptasa ajuda a desfer estos focus. Vale? I ja parlant de la salut intestinal, el que vos he contat sempre. Menys cereals, més làctics, menys industrials, més comida real. Anem a ficar probiòtics i prebiòtics de qualitat. Anem a ajudar també amb glutamina. I recordem que la salut intestinal es programa en l'úter de la mare. La importància d'un embaràs saludable, un part vaginal i una lactància el més llarga possible. En cas de no poder-se realitzar aquestes coses, existeixen ferramentes compensatòries que un PNI o un metge integratiu podrà ajudar-vos a dur a terme. Vale? I lo de la permeabilitat intestinal, lo dels foraets. Sí. Com si tinc l'intestí inflamat i foradat, vaig a patir endometriosi, però també vaig a patir enfermetats autoimmunes i, per tant, no és negociable el trigo, la gliadina i el seu gluten no són aptes amb aquesta enfermetat i amb la majoria. No és una moda, és evidència científica. Seguiu al doctor Alessio Fasano i les seues investigacions, ja que no és de 2020 el que vos estic dient, això porto 15-20 anys amb nosaltres, pareix mentira que encara molts dels que s'encarreguen del món de la salut neguen l'evidència. Un llibre espectacular d'una companyera, la doctora Miriam Al-Adib, ginecòloga jove del moviment revolucionari, que dic jo, que són les que ja no tenen por de dir el que n'hi ha, i el seu llibre és Entender la endometriosi. Vos el recomane, és molt senzill, he agafat molta informació de lo que vos he contat del llibre, ja que està molt ben estructurat, i he añadit moltíssimes de les coses que fem així a la clínica. Vale, Mari Carmen? Vale. Així que un atisb d'esperança per a totes aquelles dones que estan sofrint i ficar-se en mans d'especialistes i que junt al seu metge i al seu ginecòleg fem un gran equip i li peguem la volta o segur que puguem millorar molt aquesta sintomatologia del dolor i la infertilitat. Perfecte. Alejandro, moltíssimes gràcies. Tens ja una habilitat per a controlar el temps bàrbara. És que això és com tot en la vida, és aprenentatge. Te podem trobar, Alejandro Sanz, Salut Integrativa, a les xarxes socials i físicament a Alberic. Sí, estem en Alberic. Podeu fàcilment trobar-nos, ens busqueu per Google o en qualsevol xarxa social, Alejandro Sanz Salut Integrativa, i ahí podeu trobar el número i de telèfon de la clínica per agafar hora o cita, o el que vulgueu, ¿vale? I estem allí esperant-vos amb els braços oberts. T'espere la pròxima setmana, jo també, amb els braços oberts. Segur que sí, vinga. Gràcies. Adéu.